El català guanya els carrers de molts barris de Catalunya. Però perd la batalla on el futur es decideix, els algoritmes i els centres de treball. El 2025, la Generalitat va rebre 3.600 denúncies per discriminació lingüística. Una cada 2 hores i mitja. I el cas Atikko, del 2026, no hi és. Al Poblenou, l'atenció oral en català ha baixat del 69% al 48% en pocs anys. La gentrificació tecnològica porta castellà i anglès com a llengües de treball. A TikTok, Instagram i YouTube, el contingut en català és marginal. Els algoritmes distribueixen en funció del mercat. I el mercat en català és petit. Una llengua que no és la llengua del poder econòmic, tecnològic i digital té un futur incert. Per molt que sobrevisqui als carrers. Segueix CatFutur.